¡Venga, hostia! ¡Marcha! ¡Un momento! ¡Ah, esta hostia! ¡Gracias! Ya no me dejan aquí el programa. Un vaig a dormir de gorra. Ai! Quin tip de caminar. Mira, que ho porto ara que no hi és. Una cervesa. Guaito! D'on t'has sortit, tu? Vaig a donar en compte amb el que penso. Mestre, i l'obridor? Només un desig. Necessaris, perquè tot ha prosperat molt. Com te fas baixar la pressió? Adéu, caçadors de bolets. Ai, quinxalla. Mira, mira que bé. D'aquí poca estona ja et veig coll avall. Som-hi. A veure com m'ho monto. Hola, mestressa, sóc l'Albert, ja sóc aquí. Collons! Però... És ben bé que hospitalitat davant les càmeres. Hola. Tranquil, tranquil. Ronques? Em penso que aquesta nit tens un convidat a casa.